Hola, benvingudes totes a Respiro Drama. Jo sóc Albert i estic fins al puto conyo. Vos ho dic ja clar des del principi. Vinc a exposear a gent, però sense dir noms, evidentment, perquè si no ja se pot liar parda. Però aprofitant que porto sobretot estos 2 últims dies fins al potorro, però porto ja una mica bastant que no... Hi ha molta inconnexió, hi ha molta desinformació, hi ha molta gent putejant a les esquenes i dic, mira, jo no me callo, tinc un posca i vaig a respirar drama. Bé, el motiu d'aquest episodi és simplement que vull queixar-me perquè tinc a les meves amigues fregides, sol parlo d'això, i dic, vaig a deixar-les tranquil·les i vaig a fer un podcast. I de què exactament, com podreu veure el títol, que no sé què ficaré de títol, ja m'ho trobaré. Simplement vull comentar que, clar, estic en una etapa de novetats, estic en una etapa de aprendre coses noves, que si ja fos una persona Mr. Wonderful m'ho prendria bé, però a mi les novetats me senten mal, perquè si m'agafen d'improviso, no tinc temps per a preparar-me-ho, saps? O sigui, a mi les novetats, si m'avises en temps, vale, però trobar-me-ho així, pum, de cara, no, mi ciela. Llavors estic intentant acostumar-me a un model educatiu nefast, a una forma de treballar que és asquerosa. Estic intentant seguir el ritme de la classe, de la vida. Estic intentant ser una persona, però no puc. Este és el resum. Estic fart de ser una persona i se me dona fatal tot, però bueno, això ja ho sabeu. El cas, centrant-me més en este tema, jo sempre tenia al cap, és que vinc de fer estudis artístics i estic fent una cosa diferent, el problema serà meu. Però és que amb els dies m'he donat compte de que hi ha molta gent igual que jo. Perquè, per exemple, inclús a la tutora jo li vaig dir, és que no vull aixecar la veu per a dir-li, perdona, pots repetir el que has dit, tal, que se suposa que és el que has de fer quan no entens alguna cosa, però és que jo no vull que els altres sàpiguen que literalment sóc la persona més retrasada de la classe, perquè hi ha gent que és repetidora, hi ha gent que sap ja perquè ve d'un mitjà que està relacionat, hi ha molts de casos, hi ha casos i casos, que hi ha molta gent que també va perduda, però com s'ajunten les ganes de jo no vull que la gent sàpiga que sóc una basura abiecta que no sap de què va la història, i que si han repetit algo 20 vegades en 2 hores encara no li ha quedat clar que sóc una persona tontíssima. Però perquè és que és el sistema, o sigui, jo a casa en una tarda li vaig preguntar al xat GPT literalment la mateixa pregunta de lo que hi havia a les activitats, que saber d'on les han tret, d'internet segurament també, perquè així és com va tot avui en dia, te ho trauen tot d'internet i estàs estudiant d'internet que dius, amor, per això vaig a una universitat online o me faig un curset online o el que sigui, però online, perquè si m'has d'explicar algo que has tret d'internet no me serveix de res, i si m'estàs manant coses perquè ho busqui que a internet, inclús m'estàs incitant a buscar la resposta a ChatGPT, què m'estàs dient? Que estic aprenent d'internet, no estic aprenent res, tinc que buscar-me jo alternatives i tinc que ser una persona jo resolutiva, cosa que m'agòbia, perquè sí, sóc una persona resolutiva, però quan estic sota estrès, que no és tan exagerat, estic fent drama, que per algo se diu respiro drama, perquè m'agrada exagerar i fer drama, però sí que dius, amor, és que m'ha ajudat més estic convulsionant ja, que m'ha ajudat més ChatGPT i jo mateix dient, tal paraula que no se me queda el significat que és,
buscar-me jo alguna tècnica per a memoritzar-ho, perquè ho tornaran a dir les professores 20 vegades i encara no me quedarà clar, perquè simplement pues, això, se dediquen a ho heu entès? Sí? Va, doncs passem. Blu, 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 blu. Ho heu entès? Sí? Algun dubte? No? Ok. Clar que així, que això també és problema nostre, de no preguntar, no tal, però jo sóc una persona que no vull dir res a classe, jo sóc així, vull passar desapercebut per la vida, això ho he comentat a podcasts anteriors. Sacrificant la meva educació? Pues sí. Pues sí, jo vull ser una persona tranquil·la, amb mi aire, i que ningú me maregi. Entonces, què està passant? Pues que el primer dia, evidentment, no coneixia ningú, pues al final rascant contactes per culpa de fer treballs en grup, que és el model educatiu, el puto puzzle de Arensen, com se diga aquell senyor. Te dediques a fer treballs en grup, llavors pues, vas parlant bastant, pots rascar alguna amistat, sobretot si són els primers dies, com va ser el meu cas, però literalment no me parlo amb ningú més. Cosa que me porta a que la gent és asquerosa. Va de simpàtica, però ho està fingint. La gent, evidentment, quan tu no coneixes algú d'entrada te pareix simpàtic, però quan te fiques a entablar converses amb la gent és com... és que estic rodejat de gent egòlatra, egoista, estic rodejat de gent que no sap la definició de companyerisme, perquè no tenen problemes en burlar-se d'algú altre, tal, que s'estan burlant de mi, no ho tinc confirmat, perquè no m'ho han volgut dir, una xama no m'ho ha volgut dir, però jo tinc datos. Tinc una conversa, no vaig exposar la conversa, però puc dir que una xama m'ha dit: no diré lo per què, però hi ha una persona de classe que li estic agafant tírria. El nom no el diré, ni inicials ni res, no vull donar pistes. Literalment ningú de la classe escolta el podcast, però ves tu a saber. El cas és que la xama me va dir: mira, tal persona és una mosquita muerta. I jo li vaig dir: pues mai he parlat en esta persona i no tinc cap problema en fer-li el vacío. Què t'ha molestat d'esta persona? No vull donar pistes de gèneres tampoc. I bueno, me va enviar un àudio i simplement me va dir que no m'ho podia contar. I llavors vaig pensar: mira, ja està. I damunt després, jo li vaig dir: bueno, vale, no t'insistiré si no m'ho vols dir, però vaiga, si és una sapa asquerosa esta persona, no li diré res, I llavors me va dir: tingueu en compte. Llavors ja vaig dir: ja està, és que ja està. Portava uns dies paranoic total de la gent que s'assenta detrás de mi m'està criticant, la gent que s'assenta detrás de mi està parlant de mi, està dient si tal, si qual. Jo portava uns dies paranoic en això, que inclús en esta mateixa xama li vaig preguntar: escolta, tu te parles molt en esta gent, perquè és relacions públiques total, se parla amb tothom. Tu te parles molt en esta gent, tens pistes? Pistes. A tu t'han dit alguna cosa, saps alguna cosa de si estan parlant de mi? I evidentment me va dir que no. Llavors vaig pensar: o realment són coses meues, o saben que anem molt junts i evidentment no li diran res per si afecta d'alguna manera en la nostra amistat, o simplement, clar, al veure que som amics, que mos parlem, que no sé què, no anirà, seria molt feo anar a aquella xama i dir-li: i és que esta persona en la que vas és un tal. Clar, seria feo. Jo vull pensar, a pesar de que som amics de 3 dies, com aquell que diu, vull pensar que defensar-me no ho sé, però almenys dir-li al sapo: escolta, t'has passat, no digues aquestes coses tan fees. Llavors per això estic pensant: i si trobo que li titularé el drama de ser una paranoica. Llavors jo vaig pensar: i si no m'ho vol dir? Tot això que he explicat,
tanquem parèntesis. I si la conversa que vos estava dient no m'ho vol dir perquè és cert que m'estan criticant i estan parlant malament de mi, per què li dono importància? Me l'hauria de pelar i me la pela bastant. Per exemple, en un altre company, que és això que dia és que d'entrada algú te pot parèixer simpàtic perquè no la coneixes i després me va resultar una persona que dius, per favor, pots fer el favor de puto callar, no m'estàs deixant expressar les meues idees, que m'expresso fatal i necessito 3 hores per a dir-te una frase, vale, però deixa'm les meues 3 hores per a dir-te la frase, és que no calla. Com diria la Mila, trobo que es dia, Mila Jiménez, pobra, no para, pues no calla. Ja no sé en quin gènere parlar per intentar no donar pistes. Que estic desquiciada, una mica sí, perquè dius, anem a aprendre, què m'ha d'importar el que diguen? Me la pela? Sí. Li dona importància? També. Com se menja això? Pues que estic loca, perquè, almenys de prestar atenció a la classe, estic pensant, ara que s'estan rient, serà per mi? Perquè, per exemple, és que, uau, això no li he dit a ningú. Exclusiva. M'estava imaginant l'àudio d'exclusiva del Sálvame. Jo vaig entrar a classe, que vaig sortir a pixar, vaig entrar i del grupito de detrás va dir, ja dia jo que sentia que tremolava el terra, i vaig dir, no vaig dir res a ningú, però vaig pensar, perdona, això va per mi? Que tremola el terra perquè una persona gorda està caminant? Va per mi? No vaig dir res, vaig dir a veure si és una altra cosa, perquè com estan molt al mòbil, dic a veure si és que estan mirant TikToks a classe i tal, i estan comentant alguna cosa. Però clar, com has de comentar un TikTok de ui, ja dia jo que tremolava el terra? Com ha de ser un TikTok, això? Ai, perdoneu. De repente he vist l'àudio explotant. Però és que és que a part de no aprendre res a classe, a part d'aprendre d'internet, els companys són uns sapos. Llavors, jo què he de fer a classe si no aprenc res i la gent és una sapa asquerosa? Com m'ho menjo la vida? Què faig? Això és un podcast d'ajuda. Això és un podcast d'ajuda, no d'autoajuda, de demanar ajuda. Com mai me diu res als comentaris, esperaré els vostres whatsapps. Llavors, això és simplement una queixa a... No sé, això és una exposició, vale? Ok? Llavors, què hem d'aprendre de tot això? Pues no ho sé, perquè estic desquiciada i loca i estic fins al conyo, perquè si tens un problema m'ho dius. I si has de criticar el meu físic, pues no m'ho digues, ja fas bé ocultant-ho i dient-m'ho a les esquenes, però és que literalment estan detrás i jo sento coses, veig mirades, veig comentaris, després la gent se fa la simpàtica, després la gent se fa l'amable, que m'estic ficant nerviós i no vocalitzo, i me mengen la polla. Per fi confirmo que no tinc Per fi confirmo que no tinc conyo. Me poden menjar la polla. Ja està. Ai, Déu meu. És que per què li dona importància? Però és que sóc així, xames. No ho puc evitar. Un altre exemple relacionat amb el que estava dient és que és això. Un li va dir algo a l'orella, fluixet, a un altre, i aquell altre m'estava mirant a mi i mirant-me directament als ulls, fent contacte visual, va dir sí, que pena que es queda aquí, no sé què, perquè mos havien de separar i meitat de classe s'havia d'anar a una altra aula. I mirant-me a mi va dir sí, que pena que es queda aquí, tal, que va ser com què? Que descarat, és que me vaig col·lapsar perquè és això, és com a ok, potser estan parlant d'altres coses, però per què tot està relacionat? O és una paranoia meua que m'estic muntant perquè me crec que sóc, jo què sé, una Kardashian.
i que tothom m'està mirant i que tothom està pendent de mi. No ho sé, estic loca. Necessito que el xat GPT m'ajude. Pues literalment al xat GPT li he preguntat com puc deixar de ser una paranoica. No sé com ha interpretat el text, que m'ha contestat en portuguès i m'ho ha traduït al català d'aquella manera. Llavors, segons el xat GPT, deixar de sentir-te paranoica pot ser un repte, però és possible treballar per a reduir la paranoia i millorar la teua qualitat de vida, i et dona 10 consells que me'ls passaré tots pel conyo. Però anem a veure per si me serveixen a mi i potser a algú també li serveix. Reconeix els teus pensaments. Això ho estic fent. Lo típic. El primer pas és ser conscient que tens pensaments paranoics, intenta identificar quins són i això te pot ajudar a separar la realitat de la paranoia. 2. Parla'n. Compartir els teus pensaments i preocupacions en algú de confiança, no sé què. Reconèixer, ho estic reconeixent. Parlar-ho, ho estic fent. Buscar ajuda professional, no ho penso llegir, no ho penso fer, és molt car. Practica la plenitud. Mindfulness, meditar, no ho penso fer, me suda el conyo. Fes exercici, ni ho acabo de llegir. Dorm bé, no. Evita substàncies que puguen augmentar la paranoia, alcohol, drogues recreatives i cafeïna. 8. Educa't. Entendre la paranoia i les seves causes pot ajudar-te, blibloblu. Parla amb professionals, ja he dit que no. Desenvolupa estratègies d'afrontament, massa feina. Dona temps a tu mateix. Canvis positius poden trigar temps. Si sigues amable amb tu mateix i està disposat a... Déu meu, me fa peresa. Que mal. Això és perquè m'ha traduït del portuguès. Normalment ho fa bé. També a vegades li dic coses en català i me respon en castellà també. Va com va, d'aquella manera. El català arriba a totes les plataformes sempre molt lent i molt vago. Per a concloure, me diu, recorda que la paranoia pot variar en intensitat i persistència. Sí. I el que funciona per a una persona no pot funcionar per a una altra. Per tant, és important buscar ajuda professional, blablabla. Que no, que és molt car. És molt car i sóc una rata. Total. Com afrontar este curs? No ho sé. Perquè és que literalment l'últim, i això me pot servir de putifrase, vaig a llegir tal qual el missatge que li havíem escrit de no, si al final en aquella classe aniran caent les caretes, i no mos parlarem en ningú. I ella, no, sí, ja. Aquella... La Chama se cancela posca, és igual que ningú ho escoltarà. Si jo també, creen-me, no sé, creen-me la Berta Roca, Juliana Canet o alguna d'estes. Amors, deixeu-me comentaris, missatges de com puc deixar de ser una paranoica, perquè m'està costant. Quan me donen senyals, és que damunt hi ha senyals, no és paranoia, és realitat. Tinc que tornar a preguntar-li al xat GPT com puc deixar la realitat. Trobo que petaria el sistema. Deixem-ho estar. Noies, gais, heteros, que hi ha heteros que m'escolten. Este podcast era simplement para reincidir i reinsistir en que la gent és nefasta, hipòcrita i molt guarra i zorra. Que hi ha gent que no és així, ok, però molt comptades, persones molt comptades. I tot funciona fatal, estic fins al conyo. Això pot ser...